Anàvem caminant pel camí de ronda, vaig notar com una pressió en el que és el pit, una mica de... Vaig sentir com si fos una mica de sofoco, no? Vaig interpretar que era com una mica de lo típic de la meva edat, de la menopausa, i no li vaig donar molta importància. Estàvem a casa i la meva dona, la Susana, no es trobava gaire bé. Va anar al llit de l'habitació per estirar-se i jo vaig anar a la cuina a fer el sopar. Mentre estava fent el sopar li vaig fer un got de llet i quan estava allà a la cuina vaig sentir un soroll molt estrany. Era com si s'hagués tancat una fuita d'aigua, així molt fort. I per sortir a la cuina vaig anar caminant cap a l'habitació, el soroll era més fort cap a l'habitació i quan vaig entrar a l'habitació estava la Susana quieta, amb els ulls oberts, i com fent una exhalació d'aire molt profunda, molt forta, que és aquest soroll que sentia. Quan vaig veure que no responia ni respirava i no tenia res a la boca, per sort ja tenia el telèfon a la tauleta de nit i 112. Vaig trucar a 112, vaig començar a parlar, com no respirava, ja ho vaig dir des del principi, que era una pacient de tants anys que no respirava, que iniciava la reanimació. Llavors em van dir que la baixés del llit, perquè estava al llit, vaig baixar del llit a un espai molt estret entre el llit i el moble i vaig començar la RCP, sobretot massatge cardíac. Jo estava a l'habitació, van picar baix i llavors vaig tenir que deixar la Susana sola. Vaig anar fora, els vaig obrir la porta i a cap d'un minut ja pujava l'ambulància. La van entubar, li van posar les vies, el Lucas i el DEA. I a la segona desfibrilació del DEA la van recuperar. Jo considero que se m'ha donat com una altra oportunitat, una segona oportunitat, i llavors la feina que heu fet tots plegats, començant pel meu marit, que és el primer que es va donar compte, i amb el suport i l'ajuda després de tots els metges professionals, la feina que fan i que feu cada dia és brutal. No és només sempre quan el tema acaba bé, o sigui, la feina es fa bé sempre. En aquest cas tenim la sort que ha acabat bé, que jo estic aquí i ho puc compartir amb vosaltres, però no sempre s'agraeix i la feina que feu sempre és boníssima. La primera ambulància era la Ingrid i Jaswinder, que primer com tota la vida, primer la professionalitat i després el tracte. Al cap d'una estona va venir una altra ambulància medicalitzada amb el Javier, el Benito i l'Ester, que igualment professionalitat 100%. La van salvar ells, la vida de la Susana.